la vostra assistència a aquest acte de repulsa als atemptats terroristes d'ahir a la ciutat de Barcelona i Cambrils. També volem aprofitar aquest moment com a mostra de solidaritat a les víctimes i les seves famílies. Volem donar les gràcies també a les forces de seguretat, a la Guàrdia Urbana, als Mossos d'Esquadra, a la policia i a la Guàrdia Civil. També als serveis sanitaris, als bombers i als taxistes que posaren els seus vehicles a disposició de ciutadans. A tots els veïns i veïnes de Barcelona, un altre cop han demostrat estar a l'alçada com a ciutat cosmopolita que és. Des dels primers moments ompliren hospitals per a donar sang, acolliren a tota la gent que fugia de l'horror en cases i comerços. En definitiva, volem donar les gràcies a la ciutat de Barcelona i des d'ací també es donem tot el suport possible. Als assassins terroristes, dir-vos que no podreu amb nosaltres, que aquesta guerra de terror que voleu instaurar la teniu perduda. Joan Fuster deia: m'odien i això no té importància, però m'obliguen a odiar-los i això sí que en té. Doncs per molt que feu, per moltes provocacions, per molta ràbia que creeu, per molta sang que derrameu, per moltes llàgrimes, per molta desesperació i impotència, per molt que s'allargue el per molt, no us servirà de res. No vos odiarem mai, no vos respectarem mai, no vos escoltarem mai. Sou miserables insignificants i mai us tindrem por. A continuació farem 5 minuts de silenci.